Ei gent, benvinguts a T-Català, benvinguts un dia més a un vídeo nostre. I això és un vídeo més que res informatiu per dir-vos que comencem, tant l'Eric com jo comencem un nou projecte, en aquest cas un nou canal, passem del català, passem al castellà i el canal es diu Tecnofocus. No tenim pensat en un principi deixar de pujar vídeos en aquest magnífic canal que tant de temps hi hem estat, tantes ganes l'hem posat, i ara que hem agafat bàsicament pràctica hem decidit donar un pas més i buscar una miqueta més d'audiència que tenim ara. En 2 anys i amb tot el que hem après i amb tot el que hem viscut no hem arribat a 1.000 subscriptors, vam arribar a 1.000 subscriptors, però volem donar un pas més cap a dalt. És per això que us convidem a tots i a totes els seguidors d'aquest canal a seguir-nos, a seguir en el T-Català, no a subscriure-us, seguirem pujant vídeos, us ho prometem, i subscriure's al nou canal Tecnofocus, us deixem per aquí sota tota la informació i algun lloc de per aquí a la pantalla, també us la deixem. Doncs, espero que us seguiu, que estigueu amb nosaltres, que no ens deixeu de donar el suport que ens heu donat fins ara, i moltíssimes gràcies per tot. No deixarem, repeteixo, no deixarem de tirar canya, donar canya en aquest canal, i ara em despedeixo i fins la propera. Us esperen grans novetats en aquesta nova etapa de T-Català i Tecnofocus, que serà el nou canal. Espero que us agradi el nom, també ens va costar molt trobar-lo. Doncs em despedeixo, jo soc l'Humbert Blanco, l'Eric està allà darrere, us diu el mateix, i fins la propera. Adeu, gent, no us oblidarem i moltíssimes gràcies i seguirem fent això. I promise you. This is